Què passaria si les persones no ens aturàssim mai de créixer? Uau! Com seríem? Faríem por? I com mos vestiríem? Podríem anar a l'escola. I al teatre? I ara imagineu-vos que no tinguéssim dits a les mans. Podríem agafar les coses? I com dibuixaríem? I com t'agradaria l'orella? I ara imagina't que les persones tinguessin tot el cos ple de pèl, però molt de pèl. De què mos serviria? Te vestiries o no faria falta? I si el talles, com el tallaries? Ara imagina't que te poguessis posar tots els ulls que volguessis. Quants ulls te posaries? I a on les te posaries? Podríem pipallejar. I si haguessis de dur ulleres? I si poguessis triar el teu color? Quin color te posaries? Canviaries de color? A lo millor, quan tinguessis fred, series d'un color i quan tinguessis calor, series d'un altre color. I ara imagina't que els teus braços i les teves cames són com a dos elàstics i se poguessin estirar molt. Per què te serviria? Podríem arribar a totes bandes? I si no mos poguéssim aturar mai de menjar? Que haguéssim de menjar tot el temps. Què passaria? I ara imagina't, que som molt, però que molt petits. Què passaria? Qui serien els teus amics? Te faries amic dels animalons? I ara, una cosa fantàstica. Si poguessis volar, en què jugaries? I què faries? Què passaria si poguessis volar? I si no dormíssim mai? Faria falta tenir llits? Mos aturaríem qualque vegada? Ha estat divertit? I d'aquí acaba aquest conte per avui. Conte contat, i si t'ha agradat, una rialla t'haurà quedat.